Precisament perquè les herides no estan ben tancades s'ha de tenir aquesta discussió. No? És, una, és una discussió que pot resultar incòmoda precisament perquè durant aquests anys s'ha tolerat la impunitat d'aquest fenomen. I per tant, el, el, la funció que té eh, la cultura, la funció que tenen aquestes exposicions, és confrontar la ciutat eh, davant de si mateixa i poder explicar les raons efectivament d'aquesta impunitat.